Som Rurals, un podcast sobre el món rural des del món rural, amb Albert González Farran. El Pla de Lleida manté l'estat d'emergència cinegètica contra la població del conill i ho farà fins a l'abril de l'any que ve. Més de 5.000 quilòmetres quadrats on es permet la caça permanent d'aquest rosegador que continua provocant estralls als cultius dels nostres pagesos. Totes les mesures legals estan activades des de fa anys per erradicar un problema que es va accentuar amb la pandèmia i que no sembla tenir aturador. Els pagesos demanen accions més contundents, com l'ús del fosfur d'alumini, i els proteccionistes, que no són amics de les mesures de curt termini, prefereixen reequilibrar l'ecosistema amb iniciatives més lentes, com la reintroducció dels depredadors naturals. Els conills proliferen per desesperació de tots, perquè no s'han fet bé les coses i perquè demostra un model de territori francament desequilibrat. Amb els conills encetem aquest nou projecte que escolteu. Som Rurals, un podcast sobre el món rural. Comencem! El conill és, per naturalesa, silenciós, però la seva presència provoca soroll. Aquests són els crits d'una de les manifestacions més tenses que hi ha hagut a Lleida en els últims anys. I és que els pagesos estan cansats i empipats. L'organització Unió de Pagesos va crear fins i tot un càrrec responsable sols de la fauna cinegètica, per tal de canalitzar de forma més efectiva les seves reivindicacions. Anem a conèixer-ho. Aquest càrrec, Ramon Comas, és nou a la Unió de Pagesos, al sindicat, o ja fa temps? Sí, s'englobava abans a fauna salvatge, a medi rural. Sí, em va dir, tu porta aquest tema i portaràs aquest tema sol. Doncs vale, aquest tema sol, sí. Clar, què fa un pagès de la fruita dolça dins el sector de la fauna cinegètica? Abans m'ho deies, cinegètica, no? Sí, doncs bueno, és això que molts aquí a la comarca del Segrià doncs hi ha molts pobles que estan afectats per aquesta fauna, pel conill i senglar, i ara també el cabirol. Vull dir, aquí on estem ara, sovint veig cabirols que entrevessen, que passen, que el cabirol va en augment. Vull dir que doncs, clar, això menja als nostres camps, i al Segrià sembla que dedica a la fruita dolça. Doncs sí, hi ha molts arbres i hi ha molts... Inclús hi ha companys que estan per abandonar els camps de plantat perquè se'ls hi mengen, fiquen mesures de protecció, a vegades se'ls hi trenquen, després els hi tornen a arrencar, torna a replantar, i això no hi ha ningú que ho pago. Com podem solucionar això dintre? Com se pot... I com podem solucionar-ho? Hi ha un ventall de possibilitats, vull dir, no és només una cosa sola, si es fes això se soluciona el problema. Aquí hi ha moltes coses en conjunt. Una, ha d'haver una llei de caça que ha de canviar, vull dir, és una llei del 1970, i llavors s'ha de canviar això perquè també no hi ha tants caçadors. Abans hi havia més caçadors, que molts pagesos eren caçadors per defensar lo seu i per tindre també, perquè si eres pagès, la fauna que tu te venia, doncs tenies que solucionar tu el tema. I després, perquè aquests danys, cada vegada el nostre producte no és que sigui car, no és que el venguem car perquè anem molt justos, que de pagesos també cada vegada n'hi ha menys, per això, perquè porta molta feina i llavors el nostre producte no és una cosa que guanyi sobradament la vida. Ens passa com els caçadors potser estan pitjor. S'ha criminalitzat molt la figura del caçador i és una feina que, si es fa bé, doncs ajuda a regular el medi. Ajuda a regular aquest excés de fauna, que és el que hi ha ara amb senglars, amb conills i cabirols, que fa molts anys que anem avisant a l'administració que el cabirol serà un problema com el senglar. Però enumeren més, m'has dit una llista de factors o elements per poder, diguéssim, contrarrestar la presència de la fauna salvatge aquí. Sí, Quins elements? Tenim la caça, però una caça que ha anat amb reducció. Sí, Quins elements tenim per combatre? Una, l'administració ha de ficar les eines i personal per poder arribar a fer això, perquè no hi ha cap més solució. O sigui, ha de ser o captura trampa, gàbies trampa, o escopeta o rifle o el que toqui.
També a les nits també moltes de les coses que es fan, que amb els agents rurals i tal se cacen conills amb les pick-ups aquelles o els visors nocturns, senglars, o sigui, anar autoritzant que es pugui fer tot això i que es pugui anar regulant aquesta fauna, perquè ara hi ha un excés. L'accés aquest ja fa temps que dura. Sí. És una cosa que gairebé s'ha convertit en una cosa endèmica, no? Sí. Mira, fa 10 anys, ara deu fer uns 10 anys, juntament amb el cap dels agents rurals, nosaltres com a Unió de Pagesos, i inclús amb la Federació de Caça també ho hem mirat de treballar, de fer un treball conjunt, o sigui, caçadors, pagesos i administració. Quan s'uneixen aquests tres i fan aquesta feina, té molt bon resultat. Funciona i va baixant la població. I es vol extraportar amb l'antic govern, ara no sé com anirà, però l'antic govern volien portar a les altres regions de Catalunya. L'administració és una cosa molt farragosa, que la coherència moltes vegades van més pels vots que no pas per la feina, i això és així, perquè fins que no tenen el problema, o sigui, se diu fins que l'aigua no arriba no al coll, no al nas, que no et deixa respirar, llavors actuen. Una de les reivindicacions és l'ús del biocida, del fosfur Fosfur d'alumini, sí. Que és molt controvertit, els mediambientalistes s'hi oposen. Encara estem amb aquesta reivindicació? Sí, i què serveix això? Nosaltres no ho veiem malament si es fa com toca, És a dir, s'ha de fer com toca. Llavors, els caus aquests que tu tires el fosfur d'alumini, durant uns dies ho mates tot, els conills que hi ha i tot ho mates tot, però al cap de 15 dies hi tornen. Això s'ha d'anar fent. Què vull dir amb això? Que s'ha de fer bé. No és que vulguem anar a exterminar, sinó volem anar a regular. És a dir, volem equilibri entre fauna i pagesia, que és el que hi havia abans. Clar, no és una lluita, no és una confrontació amb el conill, sinó és una coexistència. Al final hem de coexistir tota la vida. Els pagesos, els nostres avis, ja coexistien amb la fauna salvatge. Per què no s'utilitzen eines com els tancaments, que són unes coses que reivindiquen els mediambientalistes, que no fa mal a la fauna? És a dir, bons tancaments, bones proteccions pels arbres, això no serveix per res? Sí, però això, o sigui, que hem de ballar, hem de ficar valles i ferro tot el camp, primer el cost econòmic i després, ecològicament, vull dir, que hem de ficar tot de ferro al territori. Última pregunta, hi ha confiança o hi ha desesperació dins del sector? Hi ha bastanta desesperació, sí. Jo tinc un company, cabrer, que vol abandonar un camp perquè se li mengen els conills, els arbres, les pomeres. Em vaig a veure el Josep Cabrer, el Picat, a veure què em diu. Som rurals. Josep Cabrer, ensenya'm quin mal t'han fet els conills aquest any i no sé si altres anys també. Bueno, aquí portem de danys uns 10-12 anys. Vam ser dels primers llocs on va picar d'any. El primer que fan els conills és, a l'època d'hivern, és rosegar l'arbre, se mengen l'escorça, però també podrien menjar herba, perquè hi ha menys herba al terra, perquè l'hivern moltes vegades l'herba s'asseca, i es mengen l'escorça i, bueno, tot, I què passa? Llavors l'arbre comença a secar d'aquella banda i si tens la mala sort que el conill ha donat tot el tom a l'arbre, l'arbre mor. Si deixa una via de saba, que és a dir, no li dona el tom sencer, pot arribar a salvar-se, però bueno, fa la fruita més petita, l'arbre no té el creixement habitual. Però bueno, allí on hi ha mal de veritat, pràcticament tots els arbres són morts. Això acaba sent una desesperació en el sentit de que, ja et dic, jo fa 10-12 anys que tinc problemes molt greus. No és el conill autòcton segur, perquè jo t'ensenyaria una finca que tinc al Picat, que allí també té una zona que hi ha molt mal, que hi ha una serra abandonada tot ple de caus, i et pugen dalt de l'arbre. I veiem a 1 metre o 1 metre i mig del terra que està arrossegat pel conill. Ha fet equilibris, no? Dius, un conill malabarista que acaba sent... No és el conill autòcton no ha fet mai això, i si tu el compares, un conill autòcton, el mateix pes que el conill aquest que vam trobar aquí, és una carn molt més tupida, pesa molt més, és a dir, és un conill, una espècie que ha vingut de fora. Quin percentatge de la collita està malmesa pel conill en el teu cas? Val de tot, ja és abandonat 2 o 3 hectàrees que ja hem gastat molts diners
hi hem passat ficant repel·lents, protectors, 3 o 4 cops, i els arbres s'han mort. I això és una pèrdua. Hem replantat 2 o 3 cops els arbres morts, ficant un arbre nou, i l'arbre nou directament ja han aixecat el protector i se l'han menjat. És a dir, aquell arbre no ha arribat mai a donar fruits. Vull dir, pèrdues, jo sempre ho dic, 5, 6, 7, 8.000 euros anuals en protectors, repel·lents, replantant molts han gastat. Si això fa 10 o 12 anys que ens dure, és que anem a prop dels 100.000 euros que hem deixat ficant mesures preventives i replantant, i al final acabes abandonant una part de la teva explotació. Vull dir, bueno, Quina és la solució, doncs, ara? la solució, o s'hi fiquen seriosos i dius, hosti, fotem grups, no anem a confiar del voluntariat, benvinguts siguin els caçadors voluntaris que vinguin a fer feines als camps i tot plegat, però hem de fer un grup especialitzat que vagi a les zones. Jo, des que soc pagès, el que m'ha fet avorrir més i m'ha fet plantejar dir, hòstia, engeguem-ho tot a la merda, parlant en plata, ha sigut el conill. Ja deu parar aquella gossa. Ah, mira-la. Oh! Mira, corre. Antonio Mir, tu ets el president de la Societat de Caçadors de les Borges Blanques. Sí, Quants socis tenim ara a la societat? 85. I abans em deies que hi havia molts més. Sí, fa uns 15 anys n'havia uns 185, 187. A què ha sigut degut a aquesta baixada de membres de la societat? I jo penso que hi ha 2 factors. El primer factor, que molta gent no es dediqui a la pagesia, i abans s'hi dedicava molta més gent a la pagesia, llavors el seu pare era caçador i ja l'agafava el fill, i l'altre, el mode de vida que estem vivint actualment. El jovent, vull dir, té unes altres perspectives, unes altres coses, i no es vol dedicar a aquest esport per mi tan bonic que és la caça. Descriu-me per què és bonic. Quines coses boniques trobes a... Això és bonic. Ah, què estem veient ara? Compara un cap de caça a un gos. Aquest és un dels moments més... Més bonics que hi ha. Parlem dels conills, perquè esteu, a part d'aquesta afició i d'aquest amor que teniu per aquesta activitat, esteu fent un servei. Sí. En què consisteix? O sigui, des de quan esteu intensament dedicats a la caça del conill i aquesta activitat de col·laboració amb els agents rurals? Com va? Ja fa diversos anys que estem caçant cada dia per fer una regulació del conill amb els agents rurals també ens ajuden. Estem donant permisos als propietaris perquè ells també se solventen una mica els problemes amb d'altra gent. En altres estem caçant tot l'any, vull dir, entre tots fem una miqueta el que podem, perquè penseu que els caçadors tenen una feina i no es poden dedicar 7 dies a la setmana a la caça. Llavors hi van quan poden també. Vull dir, això és una cosa que suposo que la gent ho ha d'entendre. Un caçador que va caçar el conill un dia, quants exemplars pots arribar Segons el dia. de mitjana? Bueno, pots matar aquí actualment, aquí en aquest terme, pots trobar 10, 12, 15, 20 conills segons el dia. Quines són les dificultats que presenta l'animal en si per poder-lo caçar? Deu ser molt ràpid. I llavors, quines eines teniu vosaltres per poder-lo, doncs... Una de les eines més eficaces que tenim potser és la fura. La fura és unes eines que tenim bones perquè aquesta bestieta de seguida s'amaga els forats. Llavors la fura, que per cert n'hi ha bastantes, és una de les accions que fem bastant acertades. Què feu amb els agents rurals que no pugueu fer vosaltres sols? Sobretot fer sortides nocturnes, autoritzades, clarament, i parar gàbies per agafar els conills. La fem més efectiva, com d'allò és la sortida nocturna, ho fan amb molts cotots, amb molts. Però bueno, els agents rurals tenen uns dies, vull dir, no poden fer més tampoc a tots els cotots que tenim a aquesta pobla pinya. Tu, Antoni, portes temps a la caça, entenc, i
I aquesta població de conills potser no l'havies vist fa, no sé, fa 20 anys, si encara estaves amb aquesta activitat. Bueno, jo tinc 62 anys, dels 14 que caso, imagina els anys que caso, no ho havia vist mai. És que no, amb les sequeres que hi ha avui en dia, que són impressionants, s'està ficant molt rec. El conill és una bèstia arrossegadora, té d'arrossegar no pots fer l'altre, i menys si no plou. No crec pas que s'acabin en 3 mesos, això, perquè tornem a haver una altra sequera i tornem a tindre problemes. I ara què tenim? A part de la caça, què tenim? Per poder combatre'ls, per poder reduir la població. No res més. No res més. No tenim res més. Al damunt, vull dir, els protectors, quan amb ells us dona la gana, roseguen protectors. No em diguis per què, si és que han aviat conills. Però bueno, hi ha uns canvis que aquesta bèstia no ho feia mai. Estem matant conills negres, estem matant conills rossos, estem matant conills blancs. No n'havia hagut mai aquí. No ho sé què passa aquí. Els conills abans no pujaven dels arbres, ara estan pujant dels arbres. Això no ho havien fet mai, els conills. Antoni, moltes gràcies. Ja. Ja. Lluís Toldrà, primer de tot, gràcies per atendre aquesta teletrucada. I voldria saber alguns conceptes que de pana pugui valorar. Una és el tema dels conills. De pana valora que això és una plaga? O sigui, la paraula plaga està acceptada tècnicament dins de la vostra organització o matejaríem aquest concepte? Aviam, el concepte de plaga és un concepte antropocèntric, però les plagues estan descrites i són una situació relativament, no diria normal, però que es dona als ecosistemes. Passa que tenim una visió clarament considerem plaga allò que ens molesta o que ens ultrapassa, que no vol dir que sigui una plaga en concepte ecosistèmic o des d'un punt de vista que no sigui estrictament el nostre com a espècie. També és cert que tot ho veiem des de la nostra òptica. Llavors, el problema del concepte plaga és que entronca amb un concepte bíblic i connecta amb un concepte de que s'han d'erradicar. Llavors, com a punt de partença, no anem bé. També perquè, certament, moltes de les que nosaltres considerem plagues són plagues produïdes per nosaltres. Els coloms a la ciutat, que és un tema que ja genera molta unanimitat en què tothom els considera una plaga, doncs són uns animals que vam dur nosaltres a les ciutats perquè era un recurs alimentari molt important i que va ajudar moltes de les nostres famílies en èpoques molt difícils. Un cop se supera aquest atzucac, doncs ara és una plaga i ens molesta. Bueno, el que sí és cert és que tant l'administració pública com el sector agrari, amb el tema dels conills, la fauna salvatge en general, que indica una superpoblació, com els conills o els senglars, concentren la gestió d'aquesta població amb la cacera. És una de les principals eines que entenc que com a més efectives, no? Però el tema de la cacera, quina posició té de pana amb concentrar aquesta acció gestora amb aquesta activitat, amb la caça? Jo diria que és una activitat econòmica que, per definició, no té per què ser perjudicial pel medi. Com sempre està en el com es fa, no? I et dic, una altra cosa és per lo que a mi personalment significa un esport que bàsicament té a veure amb matar animals, no? Per això estem al Consell de Caça de Catalunya, al Consell de Caça Territorial, com a única entitat que té una visió heterodoxa comparat amb aquests són els consells de caça, que són òrgans on la majoria de representació és administrativa o del col·lectiu de caçadors / federacions, etc. Amb els animals que ens molesten, la solució sempre és la mateixa, matar-los, no? I, bueno, a vegades no hi ha gaires opcions més
però hi ha certes espècies on la solució, diríem, final, quan portes 20 anys fent el mateix i les poblacions no paren de créixer, vol dir que s'ha de fer alguna cosa, s'ha de pensar una altra cosa. I en el cas del conill, com sempre, no tot és lineal i, evidentment, s'han de combinar diferents factors. No tothom té la veritat, però diríem que només pensar en matar els animals sempre provoca desequilibris. I en el cas del conill, doncs, bueno, diríem que és una espècie fonamental per l'ecosistema, almenys dels vertebrats, una espècie abundant, una espècie pròpia, autòctona, que ha tingut molts problemes pels desequilibris introduïts de vegades per pràctiques cinegètiques, però sobretot per canvi de l'ecosistema. És a dir, el problema real ambiental que tenim a Europa i a Catalunya no és una excepció, és la transformació a gran escala dels ecosistemes i la seva fragmentació, el seu esmicolament. Els problemes que tenen els caçadors amb els seus cotos tenen a veure amb això, amb l'esmicolament dels hàbitats, i, esclar, sempre se n'enduen la culpa els mateixos, que són els animals, no? I és molt difícil gestionar una bona població d'interès cinegètic com la perdiu roja o com el mateix conill quan tens un ecosistema amb hores baixes per diferents factors, no? Clar, el conill doncs, ha fet una explosió, diríem, lligada a la desaparició dels seus predadors. I això, i a la Plana de Lleida crec que és un exponent per causes diverses. Doncs la guineu és un animal molt mal vist pel sector primari, en general. Si això unim que Lleida té una bona població de rapinyaires que mengen conills i que segueixen havent-hi moltes baixes en els rapinyaires per als cablejats elèctrics, com sempre, hi torna a haver-hi un excés i, clar, la culpa és del conill i de les guineus, evidentment. Però un dels que se'ls mengen, que té una població en bon estat o en bona perspectiva, cauen més dels que haurien de caure perquè els cablejats elèctrics no estan en condicions. Ja sabeu que l'exemple típic és el de la Xina, que en els anys de Mao van calcular que el pardal comú significava una pèrdua del 3 al 5% de les collites pel gra que es menjava i van fer un extermini a gran escala d'uns 2 milions i pico de pardals, que és un dels exterminis més efectius que hi ha hagut a la història recent de la fauna silvestre en relació amb els homes, i va produir després uns anys d'unes plagues d'invertebrats descomunals que van fer perdre no sé quantes collites, que van provocar la reintroducció no del pardal comú, perquè no hi havia estoc, però sí del pardal xarrec, que sí que hi havia estoc en captivitat. És a dir, aquestes coses que ens semblen allò lineals, no sempre són tan lineals, i sempre en temes ecosistèmics, tot i que els ecosistemes i la natura tendeixen a la simplicitat, les nostres solucions de vegades no són tan... No sempre donen l'efecte desitjat. I aquí hi ha una combinació d'aquestes mancances. Per tant, dins de tot aquest ventall multifactorial que es planteja, però què li direu a curt termini a un pagès? Quina és la principal via? Aquest és el problema, que les solucions a curt termini són incompatibles amb les solucions a llarg termini. I clar, llavors tenim cicles. Vosaltres, els periodistes, voleu la notícia immediata. Els polítics tenen cicles de 4 anys. Llavors, no hi ha res que s'ajusti amb una perspectiva de 20 anys o de 10. No sé. Llavors, clar, ara podríem dir coses, però el demà existeix i demà, però el pagès dirà, mira, a mi el que diuen aquests tios m'importa molt poc perquè jo tinc un problema greu. I l'única cosa que em soluciona és matar el conill. O posar verins, o... Clar, el que passa que estem agreujant els perjudicis per ell mateix, segurament, per la mateixa explotació o per les explotacions, en un termini també curt. Llavors, no hi ha fórmules màgiques, és treballar conjuntament i anar canviant una mica de terç i tenir clar una cosa que no tenim clar, però sí una mica que som part d'un tot i que estem integrats i que no podem viure sense aquest tot. No hi ha res com començar a treballar de manera diferent, perquè ja es veu que amb aquestes mesures unívocament no ens en sortim. Crec que això tothom estarà d'acord. No dic que tothom estigui d'acord amb el que dic, però sí que portem bastants anys i amb aquesta línia doncs no ens en sortim. No ens en sortim.
Els pagesos pel gran nombre de destrosses, els caçadors per la manca de recursos, l'administració per la pressió popular i els proteccionistes per la incomprensió del sector. Precisament aquest nexe en comú podria convertir-se en el punt d'arrencada per una reivindicació compartida, unir esforços davant una natura que, com sempre, ens acaba dominant. Som Rurals, un podcast produït pel grup Som Garrigues.